en relació al punt 18, només intentarem traduir allò que representa per nosaltres aquest punt. Es tracta d'un expedient que mostra que les coses no es van fer bé en el seu moment. Parla gairebé d'uns 3.000 euros. 3.000 euros, què són 3.000 euros comparats amb els 1.000.000 d'euros que hem parlat pràcticament abans, no? Però aquest no fer bé les coses en el seu moment ens porta ara a tractar de resoldre-les. Sembla que algun responsable polític va fer un encàrrec de manteniment dels ascensors del Mercat de la Florida per 3 mesos, tirant pel dret. Ho va fer tirant pel dret. I ara diversos departaments d'aquest propi Ajuntament han de fer un esforç per justificar aquestes despeses i vincular-les als comptes públics d'aquest any. No ho diem nosaltres. Reproduirem extractes dels informes d'intervenció, de la intervenció municipal i de l'assessoria jurídica d'aquest Ajuntament. La intervenció afirma, en el seu informe, que no li consta que s'hagués incoat en el seu moment expedient de contractació pels serveis que s'indiquen, aquests que són gairebé 3.000 euros. Tampoc li consta que s'hagués efectuat en el seu moment procediment oportú, acte interventor de fiscalització formal de les despeses sobre document comptable AD-ADO. I manifesta que no és el moment procedimental oportú, ara, avui, per a procedir a la fiscalització formal de les despeses que inclou l'expedient que s'informa. L'informe signat per l'assessoria jurídica del propi Ajuntament ens diu que les factures per import d'aquests gairebé 3.000 euros haurien d'haver-se tramitat com a contracte menor, tal com estableix la normativa vigent, que l'article 28 determina que la impossibilitat de l'ens del sector públic de contractar verbalment, tret que el contracte tingui caràcter d'emergència, que no sembla el cas, i que tot això contempla la responsabilitat disciplinària del personal i la responsabilitat patrimonial de les autoritats i personal al servei de l'administració pública derivades de les seves actuacions en matèria de contractació administrativa, pel qual s'aprova el text tal. I conclou aquest informe de l'assessoria jurídica d'aquest propi Ajuntament que el motiu de portar al ple aquest acord és assolir un reconeixement extrajudicial de crèdits com a conversió dels contractes nuls de ple dret, objecte del present informe. Amb totes aquestes afirmacions, no nostres, d'intervenció municipal i de l'assessoria jurídica del propi Ajuntament, entenem que s'ha fet un contracte verbal irregular. Això és el que entenem nosaltres. És així? Va ser el tinent d'alcalde d'Espai Públic, Habitatge, Urbanisme, Sostenibilitat i també regidor del propi districte, del districte quart, el José Castro, o la directora de serveis de la mateixa àrea, la Blanca Tienza, que també surten, els dos signen part dels informes que apareixen a l'expedient. Són els responsables polítics qui van fer aquest acord verbal? Són algun dels dos? Són ells, ell i ella, o el tinent d'alcalde en aquest cas, a qui es podrien aplicar les mesures disciplinàries de les quals parla l'informe de l'assessoria jurídica? Ho diem perquè no trobem més signatures, trobem aquestes dues signatures, simplement la signatura del tinent d'alcalde i de la directora de serveis, i ens agradaria saber qui es fa responsable d'aquest contracte verbal que ens diuen que és nul de ple dret, que és il·legal. Ara, per tal de pagar la feina feta per aquest proveïdor extern, aquests gairebé 3.000 euros, ens cal fer aquest tripijoc legal que ens porten avui en forma d'aquest informe. Doncs no serà amb el nostre vot. De nou, queda palès el tipus de gestió política a la que malauradament ens té massa acostumades al govern d'aquesta ciutat des de fa masses anys. No és el primer cop que ens porta informes o contractes a signar mesos i mesos i mesos després d'haver-se iniciat l'activitat per la qual és l'esmentat expedient o l'esmentat informe. Gràcies. Senyor Castro. Sí, moltes gràcies. Bé, respecte al punt 18 del reconeixement de crèdit, especial el procediment extraordinari que s'ha hagut de portar a aprovació a aquest ple respon, lògicament, a una situació extraordinària. Suposo que són coneixedors de tot l'esforç que s'ha fet per la posada en marxa, la construcció i la posada en marxa del mercat de la Florida, en aquest cas de comú acord tant amb els paradistes com
amb l'empresa que va guanyar el concurs per tema de l'adjudicació de la planta baixa, es van posar tota una sèrie de dates i fites d'obra. Aquestes obres es van avançar en el temps per raons comercials d'aquestes mateixes persones, tant en aquest cas els paradistes com Mercadona, doncs tenien molta necessitat d'obrir les portes abans del Nadal del 2016. Van fer tots un esforç molt important, es va poder culminar l'obra, tothom va fer aquest esforç i necessitàvem una cosa molt bàsica per la posada en marxa dels ascensors, que era tenir un contracte de manteniment en el moment oportú, és a dir, el dia que s'obria el mercat. Això, per raons de procediment, nosaltres teníem un concurs i un contracte adjudicat a una empresa que d'alguna manera manté tots els ascensors de tots els edificis públics a la ciutat. Això no es podia incorporar d'una manera clara en aquest contracte i es va optar per un encàrrec professional per tal de mantenir aquest servei que és necessari per la posada en marxa de l'ascensor i per tant, senyor Reinaldo, per poder donar servei i accessibilitat als milers i milers de persones que utilitzen el mercat de la Florida. Jo tinc confiança en els meus tècnics, els procediments, portem desenes i desenes i desenes de contractes a aquest ple, vostè ho sap, difícilment trobarà vostè un procediment extraordinari com aquest, difícilment, i aquest procediment té aquesta arrel i té aquesta explicació. Vostè es pot d'alguna manera salvaguardar les seves accions en el camp que vulgui. Jo el que li dic és que aquesta va ser la motivació que des d'un punt de vista tècnic es va adoptar per posar en marxa els ascensors que donaven accessibilitat al mercat de la Florida pel que passen milers de persones. Aquests ascensors ja han entrat de ple dret en el nou contracte de manteniment i no hi ha cap problema. I aquesta és la raó, no hi ha cap altre tripijoc, com diu aquí un altre grup de l'oposició, ni cap voluntat d'alterar cap legalitat. Simplement va haver-hi una necessitat, una urgència i es va adoptar aquesta decisió. Moltes gràcies. Molt bé, no sé si hi ha alguna... Sí? Senyor Cristian Jiménez. Sí, tornarem a repetir perquè em sembla que no has sentit les preguntes que hem fet. Tornarem a repetir-les. Tornem a repetir. Entenem que s'ha fet un contracte en el punt 18, entenem que s'ha fet un contracte verbal irregular, és així? Entenem que s'ha fet això? Des de l'àrea s'entén que s'ha fet això? Nosaltres per l'informe entenem això. Des de l'àrea entenen això? Des de l'àrea corresponent. Va ser el tinent d'alcalde d'Espai Públic, Habitatge, Urbanisme, Sostenibilitat i regidor del propi barri, Pepe Castro, el responsable polític que va fer aquest acord verbal que ara ens defensava, per la necessitat, que podem entendre, però va ser ell. Seria a vostè mateix a qui es podrien aplicar les mesures disciplinàries de les quals parla l'informe de l'assessoria jurídica? Seria a vostè mateix? Llavors, com a última pregunta, com que no s'ha contestat a les anteriors, ens agradaria saber si assumirà la seva responsabilitat en el cas que sigui afirmatives les respostes a les preguntes que li fem, que no ens ha contestat cap d'elles. Per aquesta errada, que podem entendre que som humans i humanes i ens equivoquem, o tornarà a fer, com fa cada ple, o tornarà a fer, com ens té bastant acostumats, tornarà a renyar-nos o a alliçonar-nos, com acostuma a fer cada ple, en comptes de reconèixer, avui sí, sembla, i preguntem, seguim preguntant, una errada que no parteix dels grups de l'oposició, sinó que parteix d'una àrea, sembla que parteix d'una àrea del propi govern. És així? Hi ha aquesta errada, existeix aquesta errada, un contracte, torno a repetir, contracte verbal irregular, es va fer malament, es podia haver fet d'una altra manera i es va fer així, pel que fos, qui és el responsable, a qui se li podrien aplicar aquestes mesures disciplinàries? A mi no, a mi segur que no. A nosaltres, a aquest grup municipal, segur que no. Algú que tingui responsabilitat política i que prengués alguna decisió, està clar, però per marcar quin és l'escenari. I si assumirà és un verb bastant ampli, però si assumirà l'errada, algú, no sé,
Gràcies. Sí, señor Castro. Sí, referent al punt de 8. Vamos a ver, señor Jiménez, yo no se preocupe que daré responsabilidad de todo aquello de lo que sea responsable. Lo hago siempre, a diferencia de usted que suele tirar la piedra y esconder la mano. Y hoy hace aquí de aprendiz de fiscal intentando, no sé, si emulando a Perry Mason o a quién, sacar no sé qué cosas de un informe que está más que claro y que ahora el señor Ruiz intentaba explicar. Yo ya he dado mi explicación, usted ha hecho su posicionamiento, no se preocupe, el procedimiento continúa, usted está en su derecho y yo también en el mío de poder explicarnos y de poder, de alguna manera, argumentar el por qué hemos llegado a esta situación extraordinaria en un procedimiento extraordinario. Y nada más. Y le insisto, deje de tirar piedras porque alguna vez le caerá en su propio tejado. Gracias.